Diumenge de matí, els actes en honor a la patrona dels músics continuaven. A les 11, les autoritats municipals i els membres de la Junta de la Corporació, junta als socis, celebraven una missa al Temple de Santiago Apòstol a la imatge de Santa Cecília presidint l'altar. Una celebració religiosa diferent. La coral de la Corporació ficava la veu a l'Eucaristia. Va ser una actuació especial per a ells. Canviaven per uns minuts els escenaris dels auditoris i teatres per una església. No estem acostumbrades i la veritat és que ens agrada molt perquè l'acústica acompanya molt, no?, a l'hora de cantar. Això és algo especial perquè Santa Cecília, la patrona dels músics, nosaltres, com perteneixem a la Corporació Musical com a coral, pues és un dels dies que acompanyem també a la nostra corporació en aquesta celebració que és tan important. Amb una interpretació de la Salve Rociera, adaptada a Santa Cecília, finalitzava el primer dels actes del matí. Minuts després, tots es traslladaven fins a les portes de la seu de la Corporació Musical per a començar la cercavila pels carrers del poble. Presidint la passejada, la Santa Patrona amb carro, i seguint-la, la directiva, els socis, membres de la juvenil i de la banda, junta veïns, familiars i amics. L'acte principal és la commemoració de la festa de Santa Cecília, és la festa dels músics, de bon matí han fet la missa en commemoració de Santa Cecília, han cantat la coral, i ara, pues, com ja veus, pues, tenen els músics pues, acompanyant la patrona en una miqueta de passacarrer, que fem pues, per tota la població, pues, perquè avui en definitiva és la celebrem amb la nostra patrona i els músics és la festa més representativa d'ells. El moment més important arribaria amb l'ofrena d'una corona al carrer que du el nom del fundador de la corporació. Un agraïment a un home que va crear una entitat que porta el nom de la Pobla per tot arreu i que ha permès, durant molts anys, que moltes generacions de poblans pogueren ser i sentir-se músics.